Comencem a poc. Què preferiries? Ser invisible o poder volar? Jo, ser invisible, sí. Això és de teràpia, no? Vull dir, va rotllo de teràpia, no? Aleshores, poder començar de zero una vida nova, avui, aquí i ara, no? Quin gust. Jo, si fos invisible, doncs, m'agradaria estar molt amb la meva mare. Penso que amb la meva mare he explotat poc la relació i veure què fa en la seva intimitat, no? És teràpia, no, això? I si haguessis d'escollir entre medir la meitat o pesar el doble? Home, ser molt baixet, no? La gent baixeta ha fet grans coses, Vull dir, hi ha gent baixa que ha fet... no? I molt baixa. Molt baixa. Hitler, Messi, Jesucrist, no? No he dit enlloc que Jesucrist fos un tio alt. En aquella època la gent era molt baixeta, no? Els llits dels romànics són molt... les ermites són molt petites. Què tries? Viure 10 vides de 100 anys o una de 1000? Jo, curt. Crec que la vida és massa llarga i ja, sincerament, això és teràpia, no? Doncs crec que jo a partir dels 40 crec que la gent hauria de pagar com un impost molt fort per seguir vivint. Crec que la cosa, si ja no ho has fet, no ho has de fer ara. Viatjar al futur o viatjar al passat? Mira, al passat ja hi he estat. No sé si està bé. No, perquè ningú torna al passat. I tothom vol anar al futur. I tampoc si està bé, perquè si no ja hi estaríem, saps? Aquí hi ha... Aquesta t'agradarà. Cabells de plastilina Cabells de plastilina? o dents de gelatina? La dent de gelatina. Jo la gelatina trobo que és un producte que és molt carinyós, perquè la gelatina està feta amb proteïna de porc, no? Hi ha una destil·lació d'allò, és un producte de la màxima higiene i com... o sigui, és el diamant de l'alimentació. La gelatina és màgia, no? Aquella textura com de cel·lulitis, no? Allò és molt bonic. L'equivalent del iogurt, però 2.0. Que la teva sèrie Les coses grans fracassi estrepitosament o que triomfi molt però tu tinguis un micropenis? Home, el micropenis és seductor, però que fracassi les coses grans també m'agradaria molt. Estic una mica fins al micronabo de les coses grans, de veritat. Jo em veig per pantalla i no he envellit tant com el David Verdaguer, però estic bastant cascat i no m'agrada veure-ho. Parlem de somnis. Parlem de somnis. T'agradaria escollir què somies i tenir sempre somnis lúcids o preferiries no poder escollir-ho però veure-ho en vídeo l'endemà? Mira, això del somni lúcid és de subnormal, tio. Això és de persona molt adolescent. O sigui, a partir dels 16 anys i mig ja ningú vol tenir somnis lúcids, no? Vull dir, però... I recuperar els somnis de l'endemà, allò que et lleves i els escrius i intentar treure'n una diagnosi clínica d'això, també trobo que és molt adolescent. O sigui, trobo que m'estàs fent unes preguntes molt adolescents, la veritat. Avall, dreta o esquerra, gats o gossos, sal o pebre. Això és teràpia, no? Dilemes ben negre.